Quan parlem de l'envelliment, ens pot semblar que fa molts anys que la població arriba a edats molt avançades, però el tema de l'envelliment el podem considerar recent. A principis del segle passat, la gent moria doncs, per determinades malalties doncs, que avui en dia són unes altres perquè la esperança de vida s'ha allargat. No? Quan a principis del segle passat l'esperança de vida aproximadament era de 39 anys, aproximadament ara ens trobem amb una mitjana d'esperança de vida d'uns 80 anys per als homes, 85 per les dones. No? Per què envellim? Doncs hi ha molts motius, hi ha moltes teories, hi ha molts estudis que ens poden explicar per què envellim. No? Si ens centrem en les teories doncs, que ens parlen de l'envelliment, doncs, la teoria autoimmunitària, on les pròpies cèl·lules de l'organisme deixarien de reconèixer el nostre organisme i l'atacarien fins acabar amb ell, seria una de les teories, o la teoria dels radicals lliures. No? Els radicals lliures són uns desfets que es produeixen dintre de les mitocòndries, que són les centrals energètiques de les cèl·lules, com a conseqüència de l'acumulació cada vegada més gran d'aquests radicals lliures que les cèl·lules no poden eliminar, doncs hi hauria, acabaria havent una mort celular. No? Dintre de l'envelliment hi ha moltes maneres d'envellir. Podríem parlar d'un envelliment satisfactori o exitós. No? La persona gran doncs, que hem vist de vegades doncs, que ha fet un viatge especial, no? Que té les mateixes capacitats que una persona de mitjana edat, de 40-50 anys, bueno, doncs aquesta persona, potser amb 70 o 75 anys, viatja a l'espai i té un rendiment cognitiu i funcional que li permet fer coses de gent més jove. No? Això seria un envelliment satisfactori. L'envelliment usual és l'envelliment de tota la vida. És l'envelliment que coneixem de manera normal. La persona gran, que no té pràcticament res, que viu a casa i que bueno, va comprar i, com a molt, doncs pot tenir alguna malaltia crònica, una diabetis, una hipertensió, prendre algun fàrmac, però poca cosa més. Aquest seria l'envelliment habitual o usual. Després estaria l'envelliment fràgil, que seria aquell envelliment que es produeix amb persones de, normalment de més de 80 anys. No? Quan parlem de la fragilitat, parlem d'una pèrdua de la vulnerabilitat, d'una pèrdua doncs, de la resistència, d'un augment del risc d'incapacitat. I això es produeix sobretot més en persones de més de 80 anys. Aquest envelliment fràgil és aquell que més es tracta a les unitats de geriatria, en els sociosanitaris, etc. I després l'envelliment patològic, no? aquell envelliment que en moltes ocasions no es correspon amb l'edat del subjecte i que fa que algú, sense arribar a una edat avançada, pugui tenir una pèrdua de capacitats cognitives i funcionals pròpies d'algú de més edat. Doncs, per exemple, una persona que pugui tenir la malaltia d'Alzheimer abans dels 65 anys, per exemple, seria un envelliment patològic, no? Perquè té una pèrdua de capacitats que no s'ajusta al que seria esperable per l'edat d'aquella persona. No? Dit això, bueno, hi ha causes intrínseques de l'envelliment, genètiques, biològiques, que ens marquen a tots, no? I que fa que tots envellim de manera diferent. I causes extrínseques, malalties que anirem patint al llarg de tota la vida, hàbits i estils de vida, circumstàncies socioculturals que ens marcaran, life events, estressors psicosocials, etc., que aquests factors intrínsecs i extrínsecs són els que podran provocar doncs, que apareguin determinades malalties, determinats trastorns que a la persona gran doncs, li suposaran un problema i també en el seu entorn familiar i social. No? Mm.